l'ombra de la corporació Chiron. Benvinguts a l'experiència més terrorífica i psicodèlica. Chiron Incorporated. Best to start. Molt bé, doncs, anem a continuar amb la història. Ara ens hem ficat a la ment de la Helena Nowak, que ens l'hem trobat morta, assassinada en el tattoo shop, de la mateixa manera que també ha mort el seu marit, que ens hem trobat anteriorment al seu apartament. I bé, ara ens hem ficat a dins la seva ment. Molt bé, doncs, press to start. Welcome, Mrs. Nowak. Ostres, ja comencem amb els tests aquests. Drive era prosperar, si no m'equivoco. Sí. Bueno, abans de res, recordar que Chiron és la corporació aquesta que es veu que domina el món o alguna cosa així. Bàsicament que va aconseguir el poder després de la malaltia aquesta que va arrasar els cíborgs i d'una guerra mundial. I bé, aquesta noia, pel que es veu, treballa per aquesta corporació. A part d'això, ja no sabem gaire cosa més. Yes. Yes. Ui. Ostres, no em deixa marcar-ho. Ah, que lleig. Fuck. Yes. No em deixa marcar-ho. Però que no? T'imagines? Ah! No em deixa. Press O. Will you comply? Press B. E. Això em sona a secta. Em sona una mica el missatge que havíem vist a la gravadora que havíem trobat en el tattoo shop. Sí. Ja no em deixa, tu. M'està ratllant molt això del don't lie to us. Happiness. You will be happy. You will be productive. Your orders, a greater good. Will you obey? Tio, que sí! En fi. Patrons de comportament? Sí. O sigui, saben que el marit és un criminal, però tot i així ho han ignorat. No ho han trobat important. What? M'aplaudeixen fantasmes. Val?
susto! Ah, ara sí que hi ha gent. Va. Conquers fear. Help your coworker have a productive day. Life is fulfillment. Respect through surveillance. Oh, em deixa anar per aquí. Estem quedant aquí a la dreta, no? Quan estava fosc estava com ressaltant la zona aquesta. Aquest és el marit. Que anava vestit de blau també abans. This fucking slop again. It's called soup. Ah! Dig in. It's not getting any better. Aquest record l'havíem vist també... You. Come here. What? Aquest record l'havíem vist a dins la ment del marit, de l'Amir. Ui, cada vegada més tètric. No, no, per allà. Ai. Ostres, ara es mouen si em moc jo. Està tan fosc que no veig una merda, coi. Ah, cap on és? Què? M'he quedat aquí atrapat. Espera, potser m'havia d'acostar més d'això d'aquí. Ah. M'he de donar la volta. Què coi és això? The hell? El monstre. M'he cagat a sobre. Once in a lifetime opportunity. Oh. Quin mal rotllo això, el chiron, Déu, us bombin. Vaig a seguir la serpa aquesta... que no és gens sospitosa. Respect through surveillance.
Aquest deu ser el seu apartament. Les 3:20. La targeta. He de fer alguna cosa? No, seguim per aquí, però... Era 3:20... Merda, però era 3:20 AM, no? Aquí. Fantàstic. Això no és la targeta, és una altra d'aquestes fotos rares que estic col·leccionant perquè sí, eh? Està bé, això de tenir roba frigorífica. Amir, do you remember the night we met? Sí, la discoteca. I la discoteca. Una vegada. M'encanta. Oh, ja està. No. Oh, pobre. Què he de fer ara? Amir! Hey, baby, I'm home. Aquest és el moment en què entra la bèstia? Hey, baby, I'm home. Hey, baby, I'm home. És que tètric. T'ha adormat. Amir, is that you? Què li passa a aquestes rentadores? Hey, baby, I'm Susto. home. Hey baby, I'm home. Hey, baby, I'm home. Sé per què li havia de netejar la merda en el marit. No pots anar a neteja. Amir, is that you? Sí? Uau. Aquella amb les dutxes i aquesta amb les rentadores. I'm home. Run! Baby, I'm home. Yoo-hoo! I can't do this anymore. I just can't. Oh, pobre. Ok. Vaig per aquí? Hi havia dues portes i he agafat la que m'ha semblat, eh? Ah, una altra foto d'aquestes. Ja em diràs. Espero que no al final del joc suposo que em diran si he aconseguit bueno,
Totes les que hi ha disponibles o alguna cosa així, no sé. Si he fet el que havia de fer. Here is your number. Hospital? Wait your turn. Ai. Està tan fosc. Ah. 896. Ara. No. Aquí puc anar? Poc? Ui. Bueno, em segueixo per aquí. Voy a passar per dalt. Oh! Un nen plorant? Is Mom gonna be alright? She's sick, Adam. Let's have a little faith. It's just hard to say. Ara és el meu personatge. Que té a veure una cosa amb l'altra. I'm not sure about this. Not sure. Didn't you hear? This great news. Let's take some more time to think about it. What is there to think about? You should be happy. Who says I'm not happy? Ui, què vaig fer amb el meu fill? Ui. This is your chance. I aquí? Ah, vale. Hola, senyor. Ja el treu a la foscor. Vale. Les peces robòtiques. Com la meva mà. Bueno. Sí, sóc jo. Una poma. Ui. All right, you can get up now. Just take it easy. Is it done? Congratulations. You are now the proud owner of a CT-72 internal data storage. I've given you an accelerant to make the tissue heal faster. Just keep that dressing on for the next couple of days. You sure they won't find it? It's got a built-in scrambler and a shielded frame. No external scanning equipment can penetrate it. It's ghostware. Undetectable. Unless you know exactly where to look. Que li han posat algun al cos? Ni idea. What is this? The hell did you do to yourself? Don't even start! I did what I had to. It's about time someone around here showed some initiative. What's that supposed to mean? Oh, you don't know. Aquesta és una de les baralles que té amb el seu marit, l'Amir. Anar per aquí. Ostres! Estan les habitacions al revés. Ah, no puc parlar. Sí, se sent de fons una de les discussions. Just leave me the fuck alone.
Tell me. Tell me again how useless I am. How I can't keep a job because no one will hire fucking junkie ex-con. Amir. Do you even know what you're getting into? Ui. It's not like I have a choice. We need the money, Amir. Aquesta noia ha fet alguna cosa per diners. Whatever it takes, huh? Whatever it takes. Mark my words. That shit is gonna be the death of us. Tinc un mal pressentiment. Que t'hi cagues. Venint? Em tinc el cor a 100. Està venint, està aquí, Està aquí, està aquí. Un mal rotllo de monstre! Ràpid! Està venint! Oh! Uau! Quin mal rotllo de tio, tu. On està la... Està aquí, Està aquí, Si em poso a córrer em detecta. Merda.
Aquí? Merda, ara està aquí. Mal rotllo. Està allà al fons. Merda, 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 merda. Ah. On he d'anar? Ràpid, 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 ràpid. Merda, està venint. Cap on he d'anar? No! Ja no està? Uf, que bé, tu. Uf, quin mal rotllo, tio. I ara què? Ai, un moment. Cor, sisplau. Tren una mica. Com em torni a sortir, me cago en tot. Ui. Els sostres estan amunt i avall. Val. Oh. No. No m'ho puc... No. És un...
de joc, ostres. He d'anar cap a aquell d'allà, però no n'hi havia més. Va venint. Està aquí. Necessito una referència perquè és que no sé on coi està. Està aquí al darrere, justament. Vale, ara s'ha allunyat. Hem de fer això? Aquí. Puc li acabar ara? No em deixa posar complete i no sé per què. No, per aquí. No. Que no em deixa de donar-li complete, me cago en tot. Què em queda? Queden allà. Sembla que s'ha pirat? Ràpid!